Ràdio Vilablareig presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Torna al Canet Rock. El Canet Rock i les 6 hores de cançó de Canet de Mar van trencar els esquemes d'una època. Del 1971 al 1978, aquesta localitat del Maresme va aplegar els grups i els cantants catalans més rellevants del moment. Aquest 2014, a 36 anys de la darrera edició, el Canet Rock reneix amb nova embranzida. Se celebrarà el 5 de juliol i hi participaran una desena d'artistes. El Canet Rock del 2014 durarà entre 6 i 8 hores i se celebrarà en un espai encara per determinar de Canet de Mar. L'ànima del nou Canet Rock continua sent un dels impulsors inicials de la idea, Josep Maria Mainat, històric component de La Trinca, segons explica la revista Enderroc. Ell ha estat el responsable de donar una nova empenta a la idea, que ha tingut de bon començament la complicitat del consistori local de Canet. L'objectiu del nou Canet Rock serà, segons expliquen fons de l'organització, recuperar l'esperit de llibertat que va representar Canet durant els anys 70.